Doncs 10 minuts sobre les 6 de la tarda. A aquesta hora teníem previst emetre una entrevista de l'Escola Institut El Martinet, que per qüestions de temps no podrem emetre, perquè és que si no, doncs avui tenim molts continguts i quedaven doncs, una mica desencaixats, però sí que l'emetrem la setmana vinent, que encara estem a temps. El que sí volem fer és una falca sobre aquesta iniciativa, i és que l'Escola Institut El Martinet està realitzant una campanya solidària per recollir fons per comprar bicicletes pels nens i nenes del Senegal que no tenen manera de desplaçar-se a distàncies de fins a 15 quilòmetres per anar a l'escola, i llavors tampoc tenen diners per comprar-se bicicletes, i llavors ells han iniciat una interessantíssima campanya. Estan fent un crowdfunding amb l'objectiu de reunir 10.000 euros per Bicicletes Sense Fronteres, i també fan unes rifes, i el dia 17 de març faran una bicicletada que tindrà sortida del parc de Carles Ferrer, i això, com dèiem, organitzat pels alumnes de quart d'ESO de l'Institut Escola El Martinet. Nosaltres la setmana vinent, perquè l'hem enregistrat aquest matí, la podrem sentir i veure perfectament, i encara a temps d'animar a tothom a que vagi aquest dia 17 en aquesta bicicletada. I ara el que toca és parlar de les farmàcies, i és que estan començant a repartir els productes menstruals gratuïts anunciats per la Generalitat. Avui ens acompanya la Patrícia Medina, farmacèutica de la Farmàcia del Mercat, que són els delegats de les farmàcies de Ripollet actualment, i que ens mostrarà i ens explicarà els avantatges d'aquests nous productes i com els podem sol·licitar. Així que, Patrícia, bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda. Gràcies per ser aquí. A més, has vingut a sortida d'aquests productes, perquè, com que això també es fa per YouTube, volem que ens ho ensenyis. Doncs res, comencem pel principi. Això és gratis? Sí. Això és una campanya de la Generalitat gratuïta per totes les persones menstruants entre 10 i 60 anys. Llavors, la Generalitat reparteix un producte que ells han de triar. Són productes reutilitzables i el que volen és que la gent pugui provar aquesta alternativa, que és més ecològica, també, encara que és un cost, però que a la llarga permet un estalvi en productes i molt menys residus. Tu ets una dona més jove, però les nostres mares, recordem que abans no existien les compreses, eren uns panyos, uns draps de cotó blancs, que havien de rentar, d'higienitzar, i això, contínuament, no? Es feia així, i era, ja formar part de la higiene, que això ve de tiempos de los tiempos, de la història de la humanitat, no? I això, després ha canviat, les compreses i els tampons, etc. no? I ara mateix apareix això, val? Què aporta? Perquè no és nou, això, però no. Què aporta al món de les persones menstruants, com tu deies, això? Què aporta, què serveix, i sobretot a la societat? Vale. Tornem una miqueta a això, en temps enrere, amb la tendència de no utilitzar i llançar, sinó reaprofitar els recursos, i llavors tornem a l'època del panyo, però modernitzada. Ells ens presenten unes calcetes, unes compreses que són de teixit de cotó, igualment, però són reutilitzables, si es cuiden bé poden durar fins a 5 anys i et permeten això, estalviar moltíssim en la compra de compreses, tampons, són més respectuoses per la zona íntima, i igualment la copa substituiria la gent que està més acostumada a un Tampax, el no portar cel·lulosa ni blanquejants, o sigui, respecta molt més la flora i l'ecosistema vaginal, i també és una alternativa que a llarg plaç és una silicona que, si la cuides bé, et pot durar fins a 10 anys. Anem a fer no sé com es diu ara, un desunboxing d'aquests que diuen ara, Un unboxing. Perquè això és important a dir que el lot no és de 3 productes, sinó que han de triar un, no? Sí, segons els seus gustos o preferències. I llavors, molt important la informació a l'hora de triar-ho, no? Doncs anem a ensenyar els 3, perquè cadascuna de les dones que ens puguin estar mirant o després distribuint aquesta informació, pugui també tenir més informació, com si anessin a la teva farmàcia. A veure, mira, t'ensenyo, per exemple. Això és una copa menstrual. És com un petit recipient. Aquesta és la talla més petitona, Existeixen 3 talles, segons edat i segons si has tingut parts vaginals.
Mira, mostra-la ara així que ja t'enfocaran, No, baixa, no es moguis, la càmera ja et busca. Aquí. Molt bé, així està perfecte. Vale. Llavors, això està fabricat en silicona, llavors s'ha d'esterilitzar la primera vegada que la compres, però després amb un rentat normal, amb un sabó suau... Esterilitzar què vol dir? Bullir-ho? Sí, amb aigua bullint. Uns minuts i l'extreus i ja la tens neta. I això s'introdueix a la vagina doblegant una miqueta com si fos un tàmpax, ho emputxem cap a dalt i això quan està dintre s'obre i es queda aquí encaixat. Vale? I llavors, segons el flux de la noia, s'haurà de canviar més o menys sovint. Però ja et dic, això fins a 6 hores tranquil·lament. I té la coeta per estirar-ho com els tàmpacs? Sí, estires una miqueta, però has d'apretar i baixar, perquè surti, perquè si no fa el buit i es queda encaixat. Vale? I ja està, és esbandir, aigua i sabó, i ja està, no necessites... Per exemple, això seria vàlid, per exemple, amb una dona que ja utilitza els tampons, no? Que ja està acostumada. Sí, que tingui una rutina d'utilitzar tampons, doncs molt més còmode, molt més ecològic. I com una dona sap que ja això s'ha de treure? Això ho sap la dona, no? Això, sí, això tu t'has d'anar coneixent i veiem quanta estona et dura. Vale, això és una pregunta d'home que t'he fet. Molt bé. Doncs ja en tenim una. Això és de silicona, això més, quina durada pot tenir? Fins a 10 anys. Vale? Ja et dic que si són sabons suaus i si es fa servir correctament, de 5 a 10 anys es calcula que poden utilitzar. Algun desavantatge? Jo no li trobo. Jo soc usuària i no li trobo. Molt bé. Vale. I això, per exemple, al moment de netejar ha de ser molt forta la neteja que es faci després? No. Bueno, has de tenir en compte això, que en el moment on tu estiguis has de tenir una pica propera per netejar, vale? Llavors, els rentats durant el cicle, poden ser amb la mateixa aigua i ja està, i quan acabes el cicle una bona rentada amb aigua calenta i sabó. I el guardes a la caixa, sí, com que diu? porten una bosseta de cotó transpirable, llavors el guardaries aquí i ja queda net fins al següent cicle. La durada has dit que era? De 5 a 10 anys. Déu-n'hi-do. Vull dir que és moltíssim temps, amb els temps actuals que tot va tan de pressa. Molt bé, ja en tenim una. Això, com es diu? Copa menstrual. Correcte. Què tenim a continuació? Llavors, tenim l'alternativa a les típiques compreses. Tenim aquests packs que porten 2 compreses perquè tinguis per anar canviant. Són negres? No són blanques? Són negres, sí. Tant les compreses com les calcetes són negres. Suposo que això es fa perquè no es vegin tacades perquè les i tal, taques, vulguis o no, quan rendes... Pot semblar que igual que estan més brutes del que estan, per dir-ho així. Vale. Llavors, això són de cotó, 100%, o sigui que en cas d'al·lèrgies, per pells sensibles, no hi ha problema. I porta una capa per dintre, que és impermeable, però a la vegada transpira. Vale? O sigui que no tens humitat, no et mulles... Aquesta és la part externa, no? Sí. No tens humitat, no et mulles, no fa olor, o sigui, és supercòmode. I té ales? I aquesta sí, té ales que s'aguanten amb un clip a la zona de la calceta. I això és còmode? Igual que una compresa normal. L'únic problema que no porta adhesiu. Llavors, si tens un estil de vida més actiu, potser es mou una miqueta més. I què porta dins? Perquè les compreses porten cel·lulosa. Aquestes què porten? Són capes de teixit de cotó. Tot cotó? Sí, menys l'última, que és impermeable. Això seria com un panyo d'aquells de ma mare que deia, però modern. Sí, com el que explicaves de ta mare. I quina durada té? Aquestes... Clar, segons com les cuidis, d'1 a 5 anys. Per què? Perquè et dic, en el moment que les treus, això que explicaré ja serveix també per la calceta. Tens 2 perquè és quita i pon, clar. Sí, et treus una i t'has de posar l'altra, clar. Pues en el moment que tu notes que ja que està més humida i que les de canviar, s'haurien d'esbandir a mà, amb aigua una miqueta tèbia, vale? fins que l'aigua surt més o menys clareta, llavors ja la pots o acabar de rentar a mà o a la rentadora. El que s'ha de tenir en compte és que no es poden rentar amb aigua molt calenta, màxim 30 graus. Sí, si no s'encongeixen. I carregues el teixit. I no utilitzar suavitzant, perquè també interfereix després amb l'absorció. I no quedaria una mica curt, només 2, perquè de vegades si tenen més regla igual te la canvies, te la tornes a canviar i no t'ha donat temps quasi a rentar-la, secar-la i has estat tot el dia no? Sí, aquest és el problema de la calça i de la compresa, que n'has de tenir diverses de recanvi perquè, clar, en un dia pots utilitzar 2 calcetes o això, 2 compreses, per un dia. I triguen una miqueta en eixugar perquè això, per les capes de teixit que porten. A la secadora es poden posar? Suposo que tampoc, no? Clar. No hem dit el cost de la copa si s'hagués de comprar perquè la gent també prengui consciència del que és, perquè això no deixa de ser una mostra que et donen. Vale? Substitutiva a la llarga de l'altre, que després farem la comparació. Quan valdria la copa que ens has ensenyat abans? Hi ha diverses marques, des de 12 a 20 euros. 20, sí, més o menys. Molt bé.
clar, si això ho compares amb el que són les compreses de 5 a 10 anys, Correcte. ja et dic jo que és estalvi. I les calcetes, aquest pack de 2? Les calcetes, doncs, aquestes no les teníem a la venda fins ara, és un model nou. No sé, si són com les calcetes, més o menys ronden els 20 euros. Vull dir que si algú doncs, li va bé i necessita un recanvi o el que sigui, uns 20 euros, el pack de 2. El pack de 2, sí. Molt bé, doncs ja tenim les compreses aquestes reutilitzables, que ens ha quedat claríssim perquè són reutilitzables i com funcionen, i ara anem a passar a les calcetes. A la calceta. La calceta és d'un teixit de cotó també, sencera, ben còmoda, ben elàstica. Que s'assembla bastant a unes calces de veritat. Sí, és com una calça normal, simplement que la zona de contacte amb la vagina pues, està més gruixudeta, però bueno... Vull dir, perquè la resta, clar, la resta és calça normal. I només, per dir-ho així, tindria com si fos el que és la compresa, però ahir davant, no? Sí. I això, un ja va fent preguntes, diem, desavantatges, és prou absorbent això? Perquè així, a priori, des de fora, sembla que no podria ser la menys absorbent? No. O sigui, l'absorbència és igual que les compreses. Ja dic, segons el flux d'una noia, tranquil·lament, de 3 a 6 hores es calcula. Però clar, dependrà del dia de regla que tinguis i del flux un altre que tinguis. hàndicap. Tu te'n vas a la feina, t'has de canviar la compresa, te la treus, la llences i adiós. Ara aquí has de portar unes calcetes a sobre i després les calcetes brutes també, no? Això sí que potser seria un hàndicap, no? Clar, però això has de veure la teva situació personal, quines possibilitats tens pues, o de canviar-te o de netejar una copa, hauràs d'adequar una miqueta. Vale. Aquestes també les usen moltes noies per anar a dormir. Quan vas a dormir, si no la compresa se't mou o no vols portar un tàmpax tota la nit, pues això són supercòmodes per dormir, no taques. I aquí també necessitaries més d'una. Sí, clar. Aquestes també valdrien els 20 euros més o menys, que deies? Sí, segons la marca, entre 21 i 25, més o menys. Són més barates que determinades calces normals, Sí, també. sí. Molt bé. Doncs anem a comparar-ho amb el que són els mètodes tradicionals a nivell de costos, val? Això és més car que utilitzar compreses, per exemple, normals o tampons, aquests sistemes? O menys car? No, menys car. O sigui, tu pots fer això, un cost inicial que dius, bueno, vale, amb aquest mes em deixo 40 euros perquè te'n compres 2. Però és que potser un paquet de compreses, un paquet de tampes i un paquet de salvasllips, que és lo bàsico que hem de tenir a casa, ja són 12-15 euros. O sigui, en 3 mesos ho tens més que amortitzat. I depèn les marques que utilitzes i tal, segur que són més cares, si utilitzes marques més blanques o bàsiques... I els materials i tot, i aquí t'assegures això, és cotó, és inocu i molt més respectuós. Ja hem parlat del tema de respectuós, està claríssim, perquè clar, tot això doncs, són compreses que no van a les escombraries, no? I després també està el tema de l'alt cost que té tots aquests productes sanitaris que saps que s'ha defensat doncs, que haurien de ser gratuïts o molt més baratos o amb un IVA reduïdíssim. No és així, no? Sí, hi va haver una reducció de l'IVA. Sí, això sí, es va aconseguir, però bueno, que igualment... Però el cost per una dona és un cost que els homes anual no tenim. Correcte. Vull dir que és com una creu, no?, que teniu les dones doncs, per tota la vida. I què tal la recepció per part de la gent? Molt bé. La veritat és que des de dilluns, que va començar la campanya, són moltes les noies que ja s'han apropat. La Generalitat ens va enviar un estoc inicial, però bueno, era molt reduït, i el primer dia ja havia volat. I llavors ara treballem sobre reserves. O sigui, l'aplicació que nosaltres ens han donat, reserves per a aquella noia amb aquell QR, quin material vol. I llavors, en 24 a 48 hores, doncs, estan arribant a la farmàcia. I doncs, la gent per quina s'inclina o no, o depèn? Bueno, les compreses són les que costen més. Potser la calceta i la copa, com ja es coneixien més, pues la gent ho demana. I aquí ja en té, i és això per tenir-ne alguna de més de recanvi, i aquí pues, no s'atrevia o no podia accedir-hi i ara aprofita la campanya. I el perfil de la gent? Pues ens estem trobant això, noies potser entre 30 i 45 són les que més ho demanen. Sí, hi ha noies jovenetes també, i mares que, per les seves filles que potser encara no tenen 11 o 12 anys, encara no han menstruat, però estan a punt, i també els hi agafen. I quan parles amb la gent, d'entrada, venen gent, diguem, nova, que no ha consumit mai aquests productes, o quin és el perfil? Una mica de tot? Hi ha una mica de tot, però sí que és veritat que potser hi ha menys gent
que ja ho gastava. O sigui, hi ha molta gent que encara no ho coneixia ni ho havia provat mai. I llavors jo crec que és una bona iniciativa per això, per donar-ho a conèixer. Sí que, clar, es pensen i diuen ¿y qué me pongo el resto del mes? I dius, això és perquè ho provis, si et va bé, pues, perquè compris tu la teva, el teu recanvi, no? Però bueno, la cultura també de la gratuïtat, et penses que igual gratuïtat vol dir gratuïtat més de la gratuïtat que és, eh? Sí. Llavors vull dir que s'entén que la gratuïtat està en la mostra, però que segurament no et soluciona la vida. Home, la copa sí. La copa bastant, sí. La copa sí. Però que el tema de les calcetes o el de les compreses, tal com has vingut a dir, doncs no és suficient, segurament, però sí que, com a mínim per fer la prova, doncs sí que és. Ja hem parlat també d'aquestes persones que no, però també doncs, una mica doncs, el paper aquest de les farmàcies també que esteu tenint, doncs, com ho viviu vosaltres? Perquè això és una cosa que, clar, que aquí sí que esteu fent de servei públic, no? Sí, bueno, aquesta és la controvèrsia sempre, no? La farmàcia som un sector privat, però quan fem falta sempre estem aquí. Llavors, bueno, pues, són acords que es fan amb la Generalitat i nosaltres, pues, per sort, estem a l'abast de tothom, tenim la porta oberta de matí a nit i això, i som un lloc accessible perquè ells en qualsevol moment puguin venir per aquest fet o per qualsevol altra campanya que a vegades hem iniciat. I ja per anar acabant, per a tota aquesta gent doncs, que ha anat a la farmàcia i ha vist que no n'hi havien, que s'ha posat en llista d'espera, aquells que sempre volen anar als primers perquè no sigui que em quedi sense, quin és el missatge per tota aquesta gent? En general, els que puguin tenir interès en fer-ho, quina disponibilitat hi ha o hi haurà d'aquest material? Que no tinguin pressa. La campanya està oberta fins a 2025, o sigui, tenim temps de sobre. Les reserves s'estan gestionant ràpid. En 24 a 48 hores ho tenim a la farmàcia, o sigui que ells amb el seu QR fan la reserva. Això sí, ho han de venir a buscar a la mateixa farmàcia que ho han reservat perquè la gent ho envia on has fet la reserva. I ja està. I és que de moment no hi ha problemes. I la manera de demanar-ho, cal anar al metge, sol·licitar-ho, algun permís, alguna cosa, com funciona? No, han de tenir l'aplicació de La Meva Salut actualitzada, l'última versió, i llavors automàticament a les noies que entren en rang els hi apareix a la pàgina d'inici una pestanyeta que ja és accedir a la campanya i allà poden descarregar el QR. Per sort, ja amb aquest sentit, quan va ser tot lo del Covid ja es va fer un pas endavant, que qui no tenia aquesta aplicació doncs segurament la té o pot ser que algú l'ajudi, però i les persones que no tenen què passa amb aquestes persones? De moment no hi ha alternativa. Vull dir que el sistema no està pensat per això. Vull dir, només es pot fer demanant pel mòbil, per entendre'ns, perquè la gent ens entengui. Poden trucar al 061, però bueno, igualment necessiten baixar l'aplicació. Sí. De moment no tenim una altra manera d'accedir. I això recordem, una mica per acabar, és gratis... És un producte gratuït per cada dona en edat menstruant entre 10 i 60 anys. I tu què recomanes a la gent, tu ja com a dona? Jo la veritat és que ho provin. Jo he provat diversos d'aquests productes i la veritat és que suposen un canvi a nivell econòmic i a nivell de cura d'una mateixa, no? És molt més còmode, molt ecològic, així que animo a tothom. No és un pas enrere, com poden pensar alguns, no? No. A vegades hem corregut massa i cal frenar una miqueta i mirar cap on anem. I per totes les edats. I per totes les edats, això sí. Per rebre aquesta informació també cal demanar cita a la farmàcia o... No, en qualsevol moment... oberta. La porta està oberta, sí. Molt bé. I entre les altres farmàcies també hi ha la mateixa acollida? Sí, no, estem totes fins a dalt de feina. Sí. Molt bé. Un número? Quanta gent tu calcules tu mateixa has pogut donar? Que potser hem fet aquests des de dilluns, Des de 300 persones, no sé... Amb 4 dies, com qui diu, no? Sí, amb aquesta setmana. I el rècord, qui se l'emporta d'aquestes 3 peces? Jo crec que la copa. La copa? Sí. No és per anar introduint, però... Entre la copa i la calça està la cosa, sí. Molt bé, però això no vol dir que l'altra no sigui dolenta, no? No, és simplement que hi ha menys cultura de conèixer-la. Doncs, Patrícia, moltíssimes gràcies per atendre'ns, per venir aquí a explicar-ho a través de la ràdio, a través de Ripollet TV, perquè és molt important aquest tipus d'explicacions, que arribarà a més gent, segurament, que no passa que vagi allà o
el boca a boca, que de vegades va bé i de vegades no va tan bé. I també com a dona, no? Doncs donar el teu punt de vista i a més haver estat tan clara i haver ensenyat els productes, que la veritat és que segurament, pels que no ho coneixem, doncs a mi particularment m'ha sorprès per la qualitat que hi ha, no? Perquè tots hem vist compreses que de vegades es desfan, hem vist aquests penyals que també són moltes vegades molt farragosos, no? I després les compreses no té res a veure amb els panyos, que allò era un totxo així de gros, la versió moderna. Que allò no és el mateix. Això són uns altres materials, una altra tecnologia. Molt còmode. I res, doncs a la farmàcia del poble, la que tingui més a prop, la que els agradi més, doncs ahí esteu per servir-los. Doncs moltíssimes gràcies, Patricia Medina, de la farmàcia del Mercat i en representació delegada de totes les farmàcies de Ripollet. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.